Actualment, la salut mental és un tema molt recurrent tant en adolescents joves com en adults. És per això que és molt adequat parlar-ne i acompanyar-lo. Des del lleure es poden proposar moltes dinàmiques que afavoriran el tracte cap a aquests temes, per tal també de fer una bona prevenció i acompanyament si és necessari. La dinàmica que presentarem avui es diu Posa't al meu lloc. L'objectiu és aprofundir amb el grup en la percepció de la malaltia mental a través de l'empatia. Demanarem 7 persones voluntàries, s'asseuran en cercle enmig de la classe i discutiran sobre un tema prèviament fixat. A aquestes persones se'ls hi posarà una targeta adhesiva en el front, de manera que poden llegir les altres etiquetes però no la pròpia. A la discussió cal comportar-se amb la resta en funció del que digui la seva targeta. Les 7 etiquetes que necessitem porten escrites les següents frases. 2 d'elles dona'm la raó, 4 d'elles lleva'm la raó i finalment una que posarà ignora'm. Aquesta és l'etiqueta més important perquè presumiblement aquesta persona deixarà de participar aviat en la discussió. La resta del grup no escoltarà els seus arguments ni els tindrà en compte. La reflexió que farem posteriorment amb el grup és com s'ha sentit aquesta persona i no sols ella, sinó que intentarem saber la percepció que el grup ha tingut del seu comportament. Preguntarem a la resta de la classe què han observat i com l'han vist. Enllaçarem el malestar de la persona amb l'etiqueta d'ignora'm amb el malestar que sent una persona que pateix un rebuig per patir una malaltia mental. Creieu que ha de sentir el mateix que he sentit durant el debat? És un bon moment per llançar de nou una idea. Les persones amb malaltia mental pateixen més pel rebuig del qual són víctima que per la pròpia malaltia. I fins aquí la dinàmica sobre salut mental que us hem proposat per les vostres entitats.